Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dijous compartirem avui el temps de l'entrevista del Bon Dia Tarragona amb Dídac Nadal, el conseller de Comerç de l'Ajuntament de Tarragona i president de l'empresa municipal de Mercats. Dídac Nadal, molt bon dia. Bon dia. Amb ell, amb vostè volem celebrar, amb vostè i amb tota la ciutadania volem celebrar, entre cometes, d'alguna manera, dos aniversaris relacionats als mercats, els primers 5 anys del nou edifici del Mercat Central i també els 40 anys de la creació de la inauguració del mercat de Torreforta. Amb aquest pretext, avui l'hem convidat al programa per parlar d'aquests dos mercats i d'altres mercats i mercadets de la nostra ciutat. Començo pel Mercat Central. 5 anys després, vostè creu que s'han assolit les expectatives que hi havia el 2017 quan es va obrir, reobrir l'equipament de la plaça Corsini? Bé, entenc que assolir les expectatives també depèn, no?, de la magnitud de les expectatives que un es pugui formular. Des del meu punt de vista, en quant a equipament, en quant a infraestructura, en quant a, diguéssim, els elements més arquitectònics, de disseny, etc., sí, hem pogut arribar amb uns nivells de satisfacció alts i crec que bé, l'obra va ser molt dura, va trigar molt de temps, l'execució, insisteixo, va tenir moltíssimes dificultats i en aquest sentit sí que tenim l'equipament que desitjàvem tenir, amb algunes millores des del meu punt de vista que serien molt interessants, però tenim l'equipament. Ara, com batega aquest Mercat Central? Doncs entenc o m'agradaria pensar que des de que a l'any 2019 hi va haver el canvi del Consell d'Administració, hi va haver aquell canvi de gerent, hi ha un nou equip, hi ha un equip més jove, s'ha renovat una mica l'empresa, ara el Mercat Central batega i té cor. I això per mi és importantíssim, perquè l'empresa pública de mercats de Tarragona i el Mercat Central de Tarragona, Mercadet o Mercat de Torreforta, no poden ser única i exclusivament per donar fruita, verdura o altres aliments. Han de bategar i han de ser un servei efectiu cap a la ciutadania i han d'acompanyar la ciutat amb el màxim d'activitats, de programacions. I sobretot, si les empreses privades tenen responsabilitat social corporativa, les empreses públiques han de formar part del nostre principi bàsic d'actuació. I, com li deia, en quant a les expectatives de tenir un bon equipament, sí, el tenim. S'ha de millorar aquest equipament? Sí. En quin aspecte? Doncs miri, jo, per exemple, hi ha una cosa que em fa especial il·lusió i li he encarregat al gerent, ja sigui aquest any, l'altre o el que sigui, però com un objectiu. Crec que la part de l'accés a la planta supermercat menys 1 per les grans escales, allò d'alguna manera hauria d'estar cobert de forma transparent o amb alguna solució tècnica que fos atractiva d'un escenari. I allà haurien de passar coses. Hem de trobar un espai que pel damunt del que és pròpiament alimentació, serveis bàsics de mercat i de més, hem de tenir un espai que sigui de reunió, de trobada, de presentacions, d'activitats. Per què? Per reforçar el batec del Mercat Central. Crec que aquesta seria una iniciativa meravellosa. També dir-li que crec que aquest nou equip que hi ha al mercat el que també ha provocat és que s'estiguin assolint objectius de responsabilitat social, el que li deia, les presentacions amb tot tipus d'entitats sense ànim de lucre, amb tots aquells col·lectius de la ciutat que tenen ganes de fer coses per ajudar a la pròpia ciutat i per ajudar la seva gent. Doncs de tot això nosaltres hem de ser una autèntica capital com a Mercat Central i com a Mercat de Torreforta. I li deia, més enllà, hem de ajudar i acompanyar el nostre entorn, a la nostra ciutat, evidentment. Com, per exemple, ara arrenquem amb el tema de la ludoteca del Mercat Central, on qualsevol persona es podrà dirigir cap a les oficines de consigna i, deixant un DNI, un NIE, podran agafar un joc, podran anar al mig de la plaça Corsini, i sí que és cert que, desafortunadament, hem tingut unes condicions de pluja que han impedit que els vinils, amb els jocs que tenim previstos, els puguem fixar a la plaça. Però a partir d'aquesta setmana, a veure si ens deixa de ploure i tenim aquests vinils, hi haurà una ludoteca i les famílies podran anar amb els seus crios, amb els infants, podran agafar aquests jocs, podran disfrutar de la plaça Corsini, plaça del Mercat, i farem que el cor del mercat bategui una mica més i millor. Recupero el que deia abans per aclarir només una cosa. Quan parlava d'aquest projecte sense calendari de crear una mena d'escenari en l'accés a la planta menys 1. Estem parlant, doncs, perquè la gent ens entengui, del carrer Colom, no?
Sí, no, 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 jo li deia, dintre del mateix mercat central, quan vostè està a dalt o té la possibilitat per, la rampa automàtica de baixar la planta... Ah, dins del mercat. Dins. Imagini's vostè aquella part coberta, sí, coberta, i que a dalt hi poguessin passar coses. Hi podríem posar un piano, hi podríem posar música, hi podríem posar orquestres, hi podríem fer trobades, conferències... Crec que seria molt adequat. I no deixar mai de banda l'equipament que continua en tramitació. Si l'hagués pogut aprovar jo, ho hagués fet en un segon i mig. Però la pèrgola de la plaça, sí, Corsini continua en tramitació. Ara li anava a preguntar com està, perquè sí, ja portem un any d'ajornament per incompatibilitats diverses. Ara mateix, per aclarir-ho, com estem? Ni més ni menys que estem... que després d'algun informe negatiu tècnic interior de l'Ajuntament de Tarragona, això ho tenim mig resolt, i la gran novetat és que finalment tenim l'informe de Protecció Civil d'Emergències, que degut a que la plaça de qui informa aquí a Tarragona estava vacant o estava provisionalment sense ocupar, ha hagut d'anar a Barcelona, però des de Barcelona, des de Bombers, ja tenim l'informe favorable i això ja ha tornat cap a Tarragona. Llavors, jo tinc el compromís del conseller Fortuny i de l'alcalde de que si aquesta tramitació acaba amb l'aprovació que seria convenient i preceptiva, doncs farem l'equipament, tirarem endavant la pèrgola. És a dir, també per deixar-ho clar, s'han acabat d'alguna manera els entrebancs que hi havia o han superat aquests entrebancs? Senyor Lahoz, els entrebancs en matèria administrativa sempre hi són. No acaben mai. Però no ara, per dir-ho d'alguna manera, desprèn de les seves paraules que ja està, torna a estar en mans de l'Ajuntament. Sí, no, hi havia un problema que ens van demanar una esmena. Ens van dir, escolti'm, l'haurien de fer més alta o per facilitar el pas dels vehicles que serien d'emergències. Quan nosaltres la fem més alta, tenim dificultat en cobrir el sòl, que seria el que una pèrgola té per destí. Llavors, en aquest moment, vàrem haver de moure sensiblement tota la infraestructura, canviar els angles, i això és el que ha de tornar a informar-se una altra vegada per l'Ajuntament. Però, com li deia abans, amb l'avantatge aquest cop que tenim l'informe favorable ja d'emergències. Llavors, bé, tramitació administrativa és un autèntic viacrucis, permeti'm, aprofitant que estem en context. Molt oportú, molt oportú. Sí, però jo crec que ens en sortirem i, a més, insisteixo, des de govern hi ha predisposició per tirar endavant. S'atreveix a posar un calendari o després de les lliçons apreses en aquest temps que porta el govern prefereix no dir res? No, és que no és que... És que quan ara vostè ha tingut el president del Col·legi de Metges, no? Segurament han parlat de l'Hospital Joan 23, és que fixar calendaris en el món polític i administratiu comença a angoixar. Llavors, ara, dir-li una cosa, des del meu punt de vista, l'execució de la pèrgola és ràpida, llavors, home, jo entenc que això en un any i poc, hauria d'estar. Vostè em dirà, no per eleccions, més igual eleccions. 2022 o 2023, aquesta pèrgola ha d'estar a la plaça Corsini. Molt bé, hem començat parlant del mercat central, 5 anys després de la seva reobertura. Citava al principi de l'entrevista al mercat de Torreforta, que ha celebrat 40 anys de la seva inauguració en aquell llunyà 1982. El mercat de Torreforta, que està en una situació diferent. De fet, vostès com a empresa han tret a licitació pública alguns locals buits. Sí. Com està aquest procés de licitació i com definiria el panorama general del mercat de Torreforta? Sí, sí. De fet, ha anat molt bé aquesta licitació. Un dels problemes que estem tenint al mercat de Torreforta és la necessitat de peixateria i la dificultat que tenim per implantar-la. Una mica el resultat d'aquesta darrera licitació ha donat lloc en què hi ha una adjudicació a favor d'una peixateria, amb la qual cosa, afortunadament, són grans notícies pel mercat de Torreforta, i a més hem pogut completar tots els locals de la part exterior del mercat de Torreforta perquè també hi ha hagut adjudicacions. Ja es va celebrar l'aniversari del mercat de Torreforta, el 40è aniversari, ara fa una setmana. Es van fer unes activitats que crec que van ser molt interessants. Vàrem tenir la participació de la Biblioteca Pepita Ferrer, que ostres, que són les millors veïnes que podíem tenir pel mercat de Torreforta. Ens van organitzar una gimcama meravellosa. Vàrem tenir uns concerts i vam fer una fideuà popular. Crec que ha anat tot bé. Ha anat tot bé i hem pogut celebrar aquest 40è aniversari, però en el mercat de Torreforta el que necessitem és l'ajuda del propi barri, l'ajuda del seu entorn, i el que necessitem és ser més efectius.
si som capaços de que això sigui així, crec que la recuperació absoluta del mercat de Torreforta la tenim propera. Però parlava de la peixateria. Ja està adjudicada, doncs? Sí, sí. Hi haurà peixateria. Hi haurà peixateria. I els altres locals buits que hi havia, sí, els poden omplir o no? Tenim un parell. El que passa és que tenim un parell de parades que no som capaços d'adjudicar. És una llàstima perquè el context econòmic és que tot ho aixafa, però allà a mi, per exemple, m'hagués agradat convertir una de les parades amb una barra que pogués donar suport al menjar o al servei que es pogués fer des del mateix punt de bar-cafeteria que tenim al mercat de Torreforta. Llavors, això inspiraria, donaria un aire d'un mercat molt interessant, allò com mercats on un pot degustar coses, es pot assentar, passar una estona. Crec que això també ho tenim a prop, no és un cost massa elevat, però crec que ho hem de fer, com a empresa de mercats ho hem de fer. Com li comentava, també tenim el projecte de la biblioteca tirant endavant, s'estan fent diferents, ja hem fet diferents inspeccions, diferents punts per donar-li més velocitat al projecte de biblioteca, i continuo molt satisfet amb el mercat de Torreforta, perquè... Però continua mig buit, senyora Dalt. Continuem molt... O amb parades buides. No, vol que li digui una cosa? És a dir, jo... Perquè no m'ha quedat clar encara el resultat de la licitació. Ah, si és que l'han acabat. Hi haurà peixateria. Tenim 8 parades omplertes. És que ara mateix les dades, i disculpi, me sembla que continuem tenint 3 parades buides que estaran sense ocupar. Tindrem una parada que serà de peixateria i hem adjudicat l'últim únic local que ens faltava a la part exterior del mercat de Torreforta. Si vostè vol fer una comparativa des de que es va agafar pel nou Consell d'Administració al mercat de Torreforta, hem ampliat les parades, hem omplert parades, hem omplert l'exterior i, a més, l'estem dotant d'una programació que fa que hi hagi una línia conductora en aquell mercat. Llavors, no, el mercat de Torreforta està bé. El que passa és que no hem de mai baixar la guàrdia amb el mercat de Torreforta i hem de mantenir tots els esforços que siguin necessaris, perquè és un equipament imprescindible en el seu barri, però que cal dir que bé, les coses costen. Fixi's vostè un exemple. Difícilment aquests autònoms i autònomes del mercat de Torreforta podrien obrir per la tarda per poder repetir amb despeses allò, més despesa laboral, etcètera, etcètera. Llavors, no obrir per la tarda avui en dia és una dificultat. Jo els hi he proposat obrir per les tardes, però ells mateixos em diuen que no poden. Llavors, bé, tenim els paràmetres que tenim i amb això treballem, insisteixo, no deixar de banda mai tots els esforços que s'han fet i que s'han de fer per mantenir el mercat de Torreforta. Queda clar. Ara que parlava, senyor Nadal, d'horaris... Horaris del mercat central es modificaran? Bé, el mercat central, vostès saben que la història dels horaris en el mercat central ja ve molt de lluny. És una llarga història. Quan nosaltres, aquest nou Consell d'Administració, nova gerència, nova directora, es van emplaçar a millorar la situació dels horaris, ens va venir la pandèmia. En la pandèmia vàrem implantar uns horaris que s'ajustessin una mica a les dinàmiques de cadascuna de les empreses i persones que estan treballant ara mateix al mercat central, i a més això fer-ho combinable amb el fet de que poguessis tenir un equip de persones descansant a casa per si tenies algun problema amb Covid. Superat aquest punt, ara va arribar el moment de començar a ajustar l'horari, sí, en condicions adequades. Aquest horari, en condicions adequades, què ha implicat? Va implicar una contraproposta per part de l'empresa de mercats cap a tots els concessionaris, on els dèiem, escolta'm, nosaltres creiem que aquest és l'horari que podria beneficiar a tothom en la mesura del possible. Ells ens van dir que, malgrat veure l'adequat, volien fer les seves correccions internes i volien ajustar-lo una mica més a les seves necessitats i aconciliar-ho entre ells, i és quan ells mateixos, evidentment amb tot l'acompanyament de l'empresa pública de mercats, van entendre que el millor era fer una consulta interna, individual, a tots. Mirarem quina és la resposta i en funció de la resposta intentarem veure quin és el millor horari. Però vostès com a empresa, quin horari volen? Miri, jo, primer punt, respectar la conciliació familiar de les persones. Al mercat estem per donar vida a les persones, no per acabar amb elles. Llavors, això és molt important i això s'ha d'intentar aconseguir en la mesura del possible. Per altra banda, donar servei a la ciutat. Donar servei a la ciutat vol dir que ara mateix, ho lamento, però hem d'estar oberts a primera hora possible i hem d'apropar-nos a última hora, perquè els horaris laborals de gent com vostè, gent com jo o tota la gent que està aquí, doncs són els que són i no els podem inventar. I per altra banda, per mi un element que és imprescindible és donar vida al mercat central en el format que sigui convenient els dissabtes a la tarda.
Llavors, respectant aquests tres principis... Però la conciliació amb això d'obrir a primera del matí i estar obert fins a última hora de la tarda sembla incompatible. No, és incompatible. Perquè aleshores m'està dient obrir des de quina hora fins quina hora. No, perquè una de les propostes d'horari que es va fer des del mercat cap als concessionaris va ser jugueu amb el migdia. Tancar el migdia. No, bé, que pugueu tancar una hora, que pugueu tancar potser dues hores, que pugueu descansar en aquell moment, que m'ho pugueu recuperar a última hora, i a més vam donar cert marge de maniobra pel fet de que algú en un percentatge ens pogués acompanyar els dissabtes per la tarda. Això ells el van veure amb bons ulls, ho dic de veritat, i els hi poden preguntar amb ells, però sí que creien convenient acabar de reajustar-lo a les seves necessitats i acabar d'aproximar-lo una mica al seu interès. Em sembla molt bé i molt legítim. Estem pendents d'aquesta resposta a la consulta. Quan voldrien tenir-ho? És a dir, a vostès com a empresa els agradaria implantar aquest acord d'horaris aviat? Sí, i quan abans. L'únic que passa que jo crec que tots podem estar d'acord en que, déu-n'hi-do, l'apertura d'horaris que fa el mercat central, crec que no hi ha ningú que es vegi impedit de poder anar a comprar, i de moment crec que ells poden mantenir la salut a nivell de concessionaris i de més, que això és molt important. Però sí que, en definitiva, hem de trobar l'encaix definitiu, l'horari definitiu, al mercat central. I crec que estem en el bon camí. Li pregunto per un altre mercadet, el més nou, el més recent de la ciutat, el mercat de pagesia de la plaça dels Carros, 9 mesos en funcionament. Vostè ja havia parlat en altres entrevistes en aquest programa de la necessitat de revitalitzar-lo. Ara, precisament, hi ha hagut una convocatòria pública per cridar nous paradistes, fins i tot ampliant el tema de l'artesania. Sí. Com està ara mateix el mercadet de la pagesia? Doncs jo crec que està en un punt molt interessant, perquè, fixi's, nosaltres ja projectem no tant un mercadet, sinó una plaça dels Carros. Llavors, en aquesta plaça dels Carros, nosaltres ens la imaginem amb la gent anant a, per què no, fer el vermut al cap de setmana, ens l'imaginem amb aquest mercat de proximitat i local de fruites i verdures, ens l'imaginem amb altres figures de mercat acompanyant tot això, i ens la imaginem en programació. Llavors, en el tema de les licitacions, hem millorat, hem facilitat, millorat vol dir que donem una mica més d'oportunitat de productes que potser abans estaven molt encorsetats amb aquest model, que és el que ens agradaria, però potser és massa restrictiu. Obrim més la possibilitat de tenir productes que puguin venir del company del costat, de l'altre, és a dir, en termes de proximitats, d'intermediaris, de producte ecològic propi o que puguis agafar els altres. Després, per altra banda, estem nutrint d'activitats, per exemple, sense anar més lluny, ahir vam estar reunits amb la colla del Swing per plantejar altres coses, fer passes més endavant, i de veritat, cada cop que ens assentem amb un col·lectiu per veure què podem fer a la plaça dels Carros, en sortim contentíssims. Per exemple, ahir es parlava de la possibilitat de, com vostè sap, ja per les sessions de JAM i de més, és un lloc habitual la plaça dels Carros els dissabtes. Ara hem d'aconseguir que ens acompanyi. Hem demanat a les terrasses i als locals i als establiments d'aquella zona a veure si volen posar terrasses. Veient que ens demanen que, bé, que ells el seu model de negoci ja el tenen muntat, intentarem portar una mica de food truck cap allà, que pugui posar més taules i més cadires, perquè és importantíssim. Hem de millorar la neteja d'aquell àmbit per facilitar que tot això sigui possible, i després, junt amb aquestes activitats, com per exemple amb el flamenc, o per exemple amb sardanes, o per exemple amb el swing, amb totes aquestes activitats, a més, nutrir-la d'altres, com per exemple la presència de les tecletes amb els seus tallers, i crec que de tot això, el que al final farem és que hi haurà un destí al cap de setmana que es dirà Plaça dels Carros, i crec que ens funcionarà i anirà bé, li dic de veritat. Ja que parla de dinamitzar comercialment tot l'entorn de la plaça dels Carros al mercat de la pagesia dels dissabtes, li pregunto per l'experiència que va haver-hi en les setmanes o en els dos mesos previs a Nadal, on va haver-hi moltes activitats comercials els caps de setmana, fins i tot en tancaments puntuals d'algunes vies de trànsit. Aquest, amb l'experiència acumulada a finals de l'any passat, tornaran a repetir similar a aquestes experiències? És a dir, tornarà a haver-hi activitats promogudes per la Conselleria de Comerç de l'Ajuntament? Sí, miri, precisament... I ja ho tenen previst? Sí, i a més, el que li deia abans, és a dir, la Conselleria de Comerç el que ha de comprometre és que hi hagi gent als carrers amb el suficient punt d'optimisme com per entrar en un comerç a divertir-se, a comprar, a tenir experiència, a que es diverteixin en la ciutat. Per exemple, sense anar més lluny, aquest dissabte, des de les 11 fins aproximadament la 1, gràcies a l'agrupació
de Setmana Santa, els seus col·lectius de timbals sortiran de diferents punts de la ciutat, aniran per tots els eixos comercials fins a trobar-se a Rambla Nova per fer una timbalada d'aquestes conjunta que serà espectacular. Què més? Amb la gent del swing, durant el mes de maig, sortiran de diferents punts de la ciutat balls de swing que s'aniran trobant amb diferents bandes de música de swing en la ciutat per acabar-se trobant des del centre de la ciutat fins a la plaça dels Carros per fer soroll, fer molt de soroll i donar vida a la ciutat. Però, a més, estem intentant tallar tota la Rambla i tallar parts dels carrers pel dia 9 de maig, 10 de maig, aquell cap de setmana, disculpim, farem la jornada de la mobilitat sostenible. Uh-huh. Ens hem posat en contacte amb tots els sectors comercials que tenen a veure amb la mobilitat, amb els vehicles, on els hi estem demanant si poden treure vehicles elèctrics d'exposició a la Rambla, amb motocicletes elèctriques, amb les bicicletes normals i elèctriques, models de patinets i de més. Què farem? Sobre aquell cap de setmana agafarem diferents punts de la ciutat, tallarem punts de la ciutat, farem circuits de test de bicicletes, de cotxes elèctrics, si tenim l'oportunitat de tenir-los aquí, i tot això implicarà talls. Però també pels Tres Tombs. El que estem intentant és que els Tres Tombs no sigui un dia determinat, sinó que ho pugui ocupar part de la setmana. Portarem grupets de roquets, farem contacontes amb aquest toc una mica més, si em permet, de pagès, i farem un format que és absolutament diferent, que és... Bueno, potser no sé si hem de preservar el secret, però des del Gremi de Pagesos tenen intenció de recuperar l'antic format, que era es baixava un porc que es matava i es sortejava a la plaça Corsini, i el que farem nosaltres és embotits, productes, i poder-lo sortejar i fer un gran sorteig. Tot això, insisteixo, el que estem fent des de la Conselleria de Comerç, per exemple, el dia de Sant Jordi és un dia, aquell dia la Conselleria de Comerç no farà gran cosa. Què farem? Els tres dies anteriors farem uns contacontes de Sant Jordi molt diferents pels diferents eixos comercials de la ciutat, i intentarem que els nens trobin un espai molt xulo per poder-se divertir, tallant carrers de la ciutat. Doncs això ho farem, i fins i tot el Festival de Teatre, el FIT de Tarragona, allà intentarem ser incisius, bàsicament amb grups teatrals que vagin per la ciutat. La intenció de la Conselleria de Comerç és que passin coses, que s'animin als carrers i que tot això redundi en els comerços. Amb això estem. I el tall de carrers, avui una molt bona amiga meva m'ha dit que aquest cap de setmana ha estat a Barcelona i que a Barcelona els carrers es tallen perquè sí. Els eixos comercials es tallen i les famílies ocupen aquests eixos. És l'objectiu. I vostè vol fer el mateix? Ho tinc claríssim. Perquè sí. Perquè sí. Perquè toca. Perquè toca. Acabo. Ja veig que a vostè o a la seva conselleria no l'afecta gaire això de no tenir pressupost nou el 2022. Modificatius de crèdit. Així es pot governar durant tot l'any i fins al final del mandat? Jo preferiria no haver de governar així. I, a més, el que en determinades ocasions tu et vas trobant que diferents partits de potser d'especial rellevància o de no tanta rellevància, però ho vaig dir el dia de plenari el dilluns, el Partit Socialista hauria d'agafar un paper de ser partícep de la construcció de la ciutat i de la recuperació de la ciutat, i crec que fins i tot trauria un rèdit bastant interessant si assumís aquest paper. Llavors, li vaig comentar l'altre dia al Partit Socialista, jo crec que ells haurien d'estar ara mateix donant solucions a la ciutat i fent bandera que ells estan donant les solucions a la ciutat. I ara estan posant pals a les rodes. No tant pals a les rodes, però una actitud neutra ara mateix, crec que, bé, és l'antiga manera de llegir la política, però crec que en aquest cas, ells, davant de les dificultats que hi ha, haurien de fer un pas endavant i dir, escolta'm, acompanyem a la ciutat. En tot cas, queda clar per l'entrevista i per tot el que ens ha dit en els darrers minuts Didac Nadal, que la conselleria de Comerç continua endavant fent un munt d'activitats que van més enllà estrictament de l'activitat comercial, però sí per dinamitzar els carrers en aquestes properes setmanes de primavera. Hem parlat d'això i hem parlat de la situació del Mercat Central, del Mercat de Torreforta i del Mercat de la Pagesia de la plaça dels Carros. Didac Nadal, moltes gràcies. Gràcies a vostès. Que vagi molt bé. Fins la propera. Avui, Didac Nadal, el conseller de Comerç de l'Ajuntament de Tarragona i president de l'empresa de mercats de la ciutat. Avui, el convidat del Bon Dia Tarragona.